presència de la representació de la Moixiban de Lleida, Passió de Crist, dins d'aquest marc emblemàtic de la Catedral Nova. Volem agrair al Cabildo, al Bisbat i a tot l'equip humà de la Catedral per obrir-nos les portes de la seva seu i facilitar-nos dur a terme aquesta acte. Així, una ficció, meitat joc i pregària, moixigant dels sentits i homenatge al Senyor. Thank you.
Tres dies de silenci del sepulcre de solitud. Tres dies el cos espera del nou rellotge la lluna. Thank you.
i agraïm la interpretació que ens ha ofert. En primer lloc, del primer moviment, Allegro con brio del quartet de corda número 1 de l'òpera 18 en fa major de Ludwig van Beethoven. I en segon lloc, la romanza del nostre compositor de lleidatà, Enric Granados. Moltes gràcies. Avui, dia 23 de març, és dissabte de Rams o dissabte de Passió. Tal dia com avui, era tradició que els padrins anessin a comprar els mercats regentats pels pagesos de la zona, els rams de llorer i d'oliveres que volien oferir als seus fillons i filloles. Al capvespre, quan la llum deixava pas a la foscor de la nit, aquests els havien d'anar a recollir i així poder-los lluir l'endemà diumenge de Rams dins la litúrgia de la benedicció i celebració de l'entrada de Jesús a Jerusalem. Després, aquests rams eren penjats al darrere de les portes de les cases, als corrals i fins i tot als capçals dels llits per la protecció de les collites, del bestiar i contra les males estrugances. Eren conservats durant tot l'any, fins dissabte següent de Rams, moment d'encendre les fogueres per cremar les restes seques beneïdes l'any anterior. Un dia com avui, doncs, la tradició del Rams d'Olivera ens porta també a la representació de la moixiganga, on hi són ben presents. La moixiganga és una dansa de presentació de la Passió de Crist, basada en la recerca de Manuel de Cuberes de la documentació de la moixiganga de Lleida que es conserva a l'Institut d'Estudis i Llerdecs, dansa inicialment pagana, amb petits trets religiosos com la dansa dels arts, de l'Eterno i l'Amor. Les vacances de Sigolis de l'Institut de Lleida van recuperar-la a l'any 1992 i des d'aleshores sempre ha estat un projecte d'arquitectura del grup, quasi sempre vinculant la seva representació a diferents actes de la Setmana Santa de la ciutat i altres poblacions. Aquest any, es plau presentar-vos a l'animal d'un experiment propi que posa en marxa l'arrelament, la solidaritat i el protagonisme que aquesta dansa es creix com a patrimoni cultural de la nostra ciutat. I quin millor escenari de la nostra sala és els actes de Setmana Santa. Les moixigades religioses són una composició plàstica dansada que representa les escenes de la Passió de Crist. En el transcurs de la representació de la moixigada de Lleida, trobem diferents configuracions. L'entrada a Jerusalem de diumenge de març, l'oració a l'hora, Crist a Getsemaní, l'acusació, el prendiment, el sacrifici amb la Via Dolorosa, el bar i amb tot el nostre cas de la Crist i les festivitats de Crist, l'enterrament, el sepulcre i la resurrecció. Moviments i transicions que poden utilitzar-se dins nostre, despertant-nos sentiments personalitats. Cada any s'inclua perfectament en l'actitud de l'empresa. Deus la sigui una ficció, pintat jo i pregària, moixigant els sentits i homenatge al Senyor. Thank you.
Thank you.
Moltes gràcies i una discussió.